aquest vídeo explicarem els riscos associats al consum d'aigua quan no es cenyeix a les normes de qualitat promulgades. Per tant, els objectius d'aquest vídeo són conèixer els riscos per a la salut associats al consum d'aigua contaminada, saber identificar els diferents tipus de contaminació de l'aigua, conèixer els sistemes de vigilància i control de les aigües de consum públic i familiaritzar-se amb el Sistema d'Informació Nacional d'Aigües de Consum, SINAC. Començarem responent a la primera pregunta. Què entenem per contaminació de l'aigua? Tenint en compte la legislació vigent, la resposta seria introducció i presència en l'aigua d'elements fisicoquímics o microbiològics en quantitats superiors a les concentracions màximes admissibles que estableix la legislació. Aquestes concentracions també s'anomenen nivells. És important remarcar que aquesta contaminació es pot produir en qualsevol dels punts del sistema de proveïment. I quins serien els tipus de contaminació de l'aigua? Es podem agrupar en tres tipus. En primer lloc, la contaminació física, provinent de la calor, perquè l'augment de la temperatura pot provocar alteració de l'ecosistema hídric i també de les radiacions. En segon lloc, la contaminació química, que pot estar ocasionada per matèria inerta, com ara ciments, materials petris, etc. Matèria biodegradable, com ara compostos de nitrat, fòsfors o sals minerals, que són introduïts com a part dels fertilitzants que s'usen en l'agricultura. Aquests compostos provoquen l'increment de nutrients en els sistemes aquàtics i promouen l'augment de la densitat del fitoplàncton. Això provoca una pèrdua de la qualitat de l'aigua, així com l'aparició de les condicions anòxiques. Aquest fenomen rep el nom d'eutrofització. Matèria no biodegradable, com per exemple la contaminació de les aigües amb microplàstics, plaguicides, metalls, etc. Aquests contaminants es van acumulant en el nostre organisme a mesura que els anem ingerint i la seva quantitat va augmentant en el cos amb el pas dels anys. Aquest fenomen rep el nom de bioacumulació. I per últim tenim la contaminació biològica, causada per microorganismes com bacteris, virus, paràsits, etc. Centrem-nos ara en explicar amb més detall la contaminació química. De quina forma pot afectar aquesta contaminació a la nostra salut? Les diferents substàncies químiques presents en l'aigua, com els pesticides, els metalls pesants i el nitrogen, en forma de nitrats, causen intoxicacions, tant agudes com cròniques, en les persones exposades i provoquen greus danys en els aparells i sistemes corporals. Així, per exemple, produeixen hepatotoxicitat, nefrotoxicitat, neurotoxicitat, infertilitat, efectes mutagènics i fins i tot cancerígens. Dels efectes dels nitrats en la salut aprofundirem en les dues diapositives següents. Sabeu què és la malaltia de l'infant blau? De seguida ho entendreu i veureu que està relacionada amb el tema que ens ocupa. Els nitrats que ingerim bàsicament a través de la dieta poden ser reduïts a nitrits a l'interior de l'organisme. Els nitrits produeixen la transformació de l'hemoglobina a metahemoglobina, que no és capaç de captar i cedir oxigen de manera funcional. En el cas dels bebès, és coneguda com a malaltia de l'infant blau, per l'aspecte blavós dels nadons a causa de la falta d'oxigen en els teixits. Per altra banda, aquests nitrits formats poden reaccionar amb les amines, substàncies àmpliament presents al nostre organisme, i originar les nitrosamines, que posseixen una important acció cancerígena. Imagineu quins són els grups més vulnerables a aquests efectes? Principalment els xiquets i xiquetes, fins als 3 mesos d'edat, i també els adults amb uns certs problemes de salut. S'ha comprovat que quan les embarassades ingereixen quantitats altes de nitrats, s'eleva la mortalitat durant els primers dies de vida del nadó, sobretot a causa de malformacions que afecten el sistema nerviós central, el muscular o l'ossi. També s'han descrit efectes perniciosos sobre les glàndules hormonals. Molta precaució, perquè amb l'ebullició de l'aigua no desapareixen els nitrats, sinó que n'augmenta la seva concentració. Ara parlarem dels efectes que la contaminació biològica de l'aigua potable té sobre la nostra salut. Els microorganismes presents en l'aigua de consum humà poden causar malalties infeccioses com la diarrea, el còlera, la disenteria, la febre tifoidal i la poliomielitis. Per esmentar-ne algunes xifres importants, direm que es calcula que la contaminació de l'aigua potable provoca més de 502.000 morts per diarrea cada any. Per altra banda, l'any 2017, més de 220 milions de persones van necessitar tractament preventiu per a l'esquistosomiasi. I us preguntareu, què és això? Doncs es tracta d'una malaltia greu i crònica provocada per cucs parasitaris contrets per l'exposició a aigua infestada. I qui penseu que són els principals artífexs d'aquest problema? Efectivament, som els éssers humans. Una vegada revisada la problemàtica de la contaminació, ens centrarem en les mesures de vigilància i control de les aigües de consum públic. Podem actuar de dues maneres. Sobre l'exposició, a través de la inspecció i l'anàlisi de mostres d'aigua,
Aquesta metodologia s'anomena plans de seguretat de l'aigua. I sobre els efectes, estudiar l'associació entre exposició a substàncies en l'aigua i els efectes en la salut. D'això se n'ocupa l'epidemiologia, que ho hem estudiat en els temes anteriors de l'assignatura. Si hi ha alguna cosa que hem de tindre clara és que el control sanitari de l'aigua és un objectiu prioritari de la salut pública, en el qual participen, d'una banda, les empreses subministradores i, per una altra, les administracions, és a dir, ajuntaments i autoritats sanitàries autonòmiques. A més, cal informar els usuaris d'aquest control sanitari de les aigües. Per això disposem del Sistema d'Informació Nacional d'Aigües de Consum, SINAC. Aquest recull dades sobre les característiques dels proveïments i la qualitat de l'aigua potable que se subministra a la població. Ara vosaltres, en aquest exercici, heu d'utilitzar el registre SINAC entrant en l'adreça web que hi ha en la diapositiva. En ella, com a ciutadans i ciutadanes, us heu d'informar sobre un proveïment. Busqueu el vostre municipi, comenteu en l'aula virtual els resultats. Se'n passa d'algun paràmetre en algun cas concret? I finalment, us deixem així les conclusions d'aquest vídeo. Fins a la pròxima!